I el Museu de Can Màrio de Palafrugell ofereix des d'aquest cap de setmana la mostra La poètica de l'espai, amb què l'artista gironí Pep Ametlla mostra les tres dècades de carrera artística amb una doble exposició. Els treballs d'Ametlla es poden veure fins al proper 21 de maig. L'artista gironí Pep Ametlla és el protagonista de la programació d'hivern del Museu de Can Màrio de Palafrugell de la Fundació Vila Casas amb dues exposicions dedicades a la seva obra dels darrers 30 anys. La poètica de l'espai, on les escultures es fan arquitectura i esdevenen espais transitables, i Set portes més una, un assaig visual sobre l'exili a partir del dibuix que acaba amb un món desfet. Ametlla és un creador contemporani que renega de les vessants més ortodoxes de l'art, desenvolupant els seus treballs de forma interdisciplinar i per mitjà de la confluència de molts àmbits, teixint una xarxa de vessants tan diferents com l'arquitectura, l'anatomia, l'urbanisme o el cinema. El Pep treballa una mica, jo diria, en xarxa, no? Vull dir que és com una ramificació que ho podem veure perfectament, que no té, o sigui, que té molt a veure al principi amb el que està fent ara, vull dir que ell va creixent d'una manera totalment interdisciplinària, vull dir, perquè ha treballat doncs, al món de, bueno, ha treballat des de la pintura, l'escultura, l'arquitectura, després tots els vincles amb el món de la medicina, li interessa absolutament tot, vull dir que és una persona extraordinàriament oberta, i la literatura. Pep Ametlla va crear una gran ciutat als seus 20 anys que anava més enllà de simples volums. Des de llavors afirma que està en evolució constant, malgrat que les obres del principi tenen molta relació amb les darreres creacions, un nexe que s'exemplifica a l'exposició en forma de laboratori conceptual. Ametlla aspira a arribar al fons de les coses al preu que calgui, una dinàmica que persegueix la llibertat. Sigues lliure i si cal pagar un preu es paga, fes el que tu creus que has de fer, equivoca't, rectifica, sigues rigorós, i quan ensenyis l'obra, qualsevol tipus de projecte, sigui de l'àmbit que sigui, pot agradar o no. Això no, ningú té la potestat per dir si és més maco o menys, sinó que realment allò tingui un fons, estigui ben plantejat, s'hagi anat a la profunditat, no a la forma només, i intentar trobar el propi discurs. El Museu Can Màrio ha presentat també La vida al taller de Mariona Esteve. Amb dues exposicions es podran visitar fins al 21 de maig.